no han cobrat diners de més, sinó que estem parlant de dedicacions, no de retribucions. De fet, el mateix grup d'Esquerra Republicana així ho al·lega, no? I en l'entrevista que va fer en Batros fa pocs dies això dia, no és un tema d'imports, sinó que és un tema de l'acord de dedicacions, tot i que després a les xarxes socials i als bars, diguéssim, el discurs és un altre, perquè al final en el tema de retribucions i dedicacions és molt fàcil confundir, que és un tema que al final la gent te pregunta, bueno, i tot això de què va? Clar, quan fas ús d'això com a mesura de càstig, que és també el que es desprèn de l'entrevista que va fer aquí el senyor Ginet, de dir, si vosaltres us heu atrevit a judicialitzar la política del Tebre, ja hem anat allà a fer mal personal a certes persones, nosaltres denunciem fets, hi ha una auditoria que diu unes coses i han de ser els tribunals els que diguen si allò s'han comès delictes o no. I a més, també hi ha certa hipocresia en tot això, perquè si tu revises els acords de dedicacions i retribucions d'anteriors mandats, ja li parlo concretament del mandat que s'encetava l'any 2011, en què el mateix portaveu d'Esquerra era tercer tinent d'alcaldia, ell mateix tenia una dedicació de 6 hores en 37 hores i mitja, això equival a un 80%. Per tant, ell mateix ja se saltava allò que ara denuncia, és a dir, ell dia que tenia una dedicació parcial del 80%, que supera el 75%, que d'acord a la denúncia que ells fan se consideraria una dedicació exclusiva.